Seguidament iniciarem el lliurament dels premis. Per començar, passarem a lliurar els premis de les 4 categories que han estat sotmeses a votació popular pels usuaris de Facebook. En primer lloc, el Premi del Públic al millor projecte, producte o servei digital gironí. Lliura el premi el president de la Cambra de Comerç de Girona, el senyor Domènec Espadaler. Aquest premi vol reconèixer aquell projecte, producte o servei gironí en base tecnològica que destaqui per aspectes diversos com el seu impacte al mercat, el seu potencial o la qualitat de la solució que ofereix als seus usuaris. Bé, bona tarda. Només unes paraules. Benvingut a l'alcalde de la ciutat, president de l'ANTEC, director del diari de Girona, diputats, autoritats, senyores i senyors, amics i amigues. És un plaer per mi avui, com a president de la Càmera de Comerç, de poder assistir a aquesta entrega de premis tan importants per Girona com són aquests premis sobre les TIC, que crec que és una labor que l'Associació d'Empresaris de Noves Tecnologies de Girona, AINTEC, ha sabut fer, portar durant 10 anys, això ja és una història, això ja vol dir alguna cosa, la labor que s'ha fet. Jo encara recordo, com estava a la càmera, que vàrem iniciar el de les primes TIC, que jo crec que això s'ha d'anar repetint, perquè encara hi ha moltes empreses que tenen necessitat, que tenen els mitjans, però no saben utilitzar-los, i això és una labor que es va fer durant aquells anys i crec que encara s'ha de continuar fent. Bé, no em vull estendre, sinó que ja hem d'anar per feina i entregar els premis que se m'han encarregat. Felicitar-vos a tots i sobretot felicitar els guardonats que iran sortint a continuació. Jo, tal com ha dit molt bé els que porten el programa, la jornada, el Premi al Públic al millor projecte i producte de servei gironí, hi ha 3 finalistes: Like and Cook, MJN Neuroserveis i La Tornada. Aquests 3 són els 3 finalistes. No sé si us passeu o ja podem anar pel premi. Molt bé, d'acord. Bé, doncs ara hi ha el secret ben guardat i el sobre em dirà qui és el guanyador. El guanyador és MJN Neuroserveis. Són coses del directe, això sí que pot passar. Jo us presento, és la Marina, té 14 anys, des dels 2 que pateix epilèpsia, i som una part de la població amb epilèpsia que no estem controlats. Llavors, ella és l'origen de MJN i ella és el per què s'ha fet aquest projecte de MJN. L'objecte de MJN no és ella, sinó que és ella i molts altres nens de Mar de Somnis, d'hospitals de Catalunya, d'Espanya, i 200.000 persones que hi ha repartides a Espanya que no estan sota control dels medicaments. Llavors, l'objectiu de MJN és millorar la qualitat de vida d'aquesta gent, tota la gent, tant en accions socials com en tecnologia. I aquesta és la nostra missió per aquest projecte. Moltes gràcies pel premi i agrair a tothom la concentració.